Hola, Miravet. Bona tarda, gent de les Terres de l'Ebre. L'estat espanyol s'organitza com a reino d'Espanya en forma d'una monarquia parlamentària i democràtica. Monarquia ho és, perquè hi ha un rei, però no sempre ha sigut així. El 1931 va haver una república, que el 1936 la van enderrocar un general en un cop d'estat i una guerra civil. I no hi havia monarquia. La monarquia va vindre després quan va morir el general i va reemplaçar el seu sistema de govern. Hi ha una monarquia i tenim un rei. El Reino d'Espanya està organitzat en uns parlaments, és parlamentari, però depèn. Depèn de lo que es parle, depèn de lo que s'acorde, depèn de quins siguin els objectius. Un parlamentarisme que sistemàticament està sent boicotejat quan el govern català o el Parlament català aprova una sèrie de lleis que són beneficioses per a la gent del territori i del poble. Sistemàticament són portades als tribunals, sistemàticament són anul·lades. Un parlamentarisme molt limitat. Diuen que és una democràcia. S'hauria de veure si és una democràcia un país on no es pot cantar segons què, on no es pot escriure segons què, on no es pot opinar segons què, on no es pot pintar o fer una exposició segons què, i on una democràcia on els parlamentaris elegits per la gent que intenten aplicar el seu programa votat per les urnes acaben a la presó. No és una democràcia això, això és una altra cosa. A molta gent de la meva edat em recorda els anys 70, quan se parlava d'una certa transició, una llibertat vigilada, on es tractava de fer una Constitució que permetés aterrar a la gent que tenia complicitats amb el franquisme, aterrar en una situació democràtica sense cap tipus de penyora jurídica amb l'amnistia. Ens recorden aquell temps en què ojo el que dius, ojo el que parles, ojo en qui vas. I estem arribant a aquesta situació. Hi ha massa gent a les presons, hi ha massa gent exiliada. I avui una part de la societat es pensa que això no va amb ells, que això no els afecta amb ells, que només afecta a un sector, als que volem la república o la independència, però en ells no. Això és una involució. Això avui comença per uns i continuarà per uns altres. Tothom que qüestiona la forma de govern que existeix en aquest país. Per tant, és un avís a navegants. Cal defensar actualment la llibertat de tots els presos polítics, la llibertat i la tornada lliure de tota la gent que està exiliada. I és un toc d'atenció a totes les forces polítiques. No val amagar-se. Ara s'ha de donar la cara, s'ha de defensar la necessitat de que tothom pugui opinar, decidir, pugui anar pel país en total i absoluta llibertat, digui el que digui i pensi el que pensi. I què podem fer la gent de les Terres de l'Ebre? Què podem fer la societat civil? Doncs el de sempre, lluitar, lluitar amb fermesa, lluitar amb idees molt clares, amb objectius molt clars, amb perseverància, amb intel·ligència. Recordar que la societat civil, la gent del territori, estem acostumats a lluitar en condicions adverses. I ens aguanta la nostra perseverància, ens aguanta el fet que nosaltres tenim ganes d'arribar a uns objectius molt clars i molt concrets, que és un futur millor per al nostre territori. I és això el missatge que es voldria donar. En una situació tan complexa com l'actual, on hi ha tanta confusió, on hi ha tanta arrogància, on hi ha tanta injustícia, és necessari que la societat civil, la gent de les Terres de l'Ebre, la gent del poble, aguantéssim amb perseverància, amb dignitat, amb la cara molt alta i plantéssim cara a aquesta situació, a aquesta involució política que es poden portar des del govern central. Visca les Terres de l'Ebre! Visca Catalunya! I per si de cas, el riu és vida!